Bueno, bon dia a tothom. Primer de tot, felicitar la delegació d'estudiants per l'organització. Bueno, com a anècdota, voldria explicar que quan he vist que era la 12a jornada, jo me'n recordo que quan jo era de la delegació d'estudiants vam fer la primera. I clar, he pensat, 12 anys ja fa que vam començar a organitzar aquestes coses. Jo us animo a continuar-ho, no? Perquè és una cosa una mica que sempre ens va distingir una mica de la resta de col·lectius que hi ha aquí a l'escola, no? Que nosaltres sempre havíem mostrat una mica un interès de mostrar coses de fora de la universitat, de la gent que estava estudiant, ja sigui del món professional, coses més tècniques, més científiques, i durant aquests 12 anys s'han tocat molts temes i que sempre ha sigut bastant profitós. A veure, nosaltres des de l'associació d'enginyers el que volem fer una mica d'annexa o de fer-vos una mica la foto de què us trobareu a fora, no? I més ara en aquests moments així més d'incertesa. I una mica el que volíem aprofitar la jornada era per explicar-vos fer una mica d'històric de com es va crear l'associació, on hem arribat, on estem i més o menys a què ens dediquem, i explicar una mica les coses que han anat evolucionant des del principi, que al final hem pogut acabar col·legiant-nos, associant-nos també amb una estructura molt més gran i que ens aporta molts més recursos i moltes més coses, no? En el sentit que no podíem fer des d'una associació petita, que és amb el Col·legi d'Industrials, no? Que també, com que és una novetat més o menys recent, també potser des dels que esteu aquí a la universitat, encara per acabar i això, encara no ho teniu gaire present, i una mica informar-vos d'això. I per últim, una mica el que volem fer és una foto de com estan vivint aquests temps els enginyers que vam sortir d'aquí, d'aquesta escola, no? Que una mica això de que com la gent surt, no? O sigui, la gent que va sortir d'aquí, a què s'ha dedicat durant aquests anys i què és el que s'està dedicant en aquests temps una mica més complicats. L'estructura serà, primer parlarà el Marc, farà una mica d'històric, posarà algun exemple de coses que ell s'ha dedicat, i després parlarà el senyor Josep Maria Rovira, vicedegà del Col·legi d'Industrials, per explicar-vos una mica què podem fer, què ens pot aportar tota la logística i infraestructura que tenen ells com a col·legi, i després jo us faré una mica una foto perquè em va tocar a mi personalment, l'any passat vaig estar fora a l'estranger treballant, explicar-vos una mica l'experiència que coneixem dels que vam sortir i què és a el que es dedica la gent quan surt a fora a l'estranger o quan surt ara en aquests moments en el món professional. I començarà el Marc, si cas. Molt bé. Bé, bon dia a tothom. De la mateixa forma que ha fet el Néstor, encoratjar l'associació d'estudiants a que segueixi, la delegació d'estudiants a que segueixi muntant aquestes jornades, que al final ja quasi bé ens comença a fallar la memòria i ja no ens en recordem de quan estàvem per aquí, no? Fa molts anys ja que vam passar per aquí per l'escola, i encoratjar-vos a seguir fent això, que sempre ha sigut molt interessant i crec que important pels estudiants. En primer lloc us vull fer una petita presentació de l'Associació d'Enginyers Geòlegs, donat que som conscients que els darrers anys hem estat una mica apartats dels estudiants de l'escola. Jo crec que dos motius essencials: la dispersió que parlàvem abans, és a dir, que cada enginyer geòleg està en una punta del món, i després que també que són temps difícils en els quals tenim molta feina a fer per tenir feina, justament. Per tant, portem una època en la qual per l'escola ens hem prodigat poc, i per això en aquest cas volia fer una petita presentació de l'associació. L'associació es va crear el 1999, el 98 van sortir els primers estudiants enginyers geòlegs, i el 99 ja va muntar l'Associació d'Enginyers Geòlegs, entre altres coses per coordinar i promocionar els enginyers geòlegs i vetllar en un futur pels seus interessos. En un primer moment es va pensar que els que podien formar part d'aquesta associació eren totes les persones que tinguessin el títol d'enginyer geòleg, i ja vam afegir en aquell moment en els estatuts que fos un títol expedit per qualsevol universitat europea, cosa en aquell moment, diguéssim,
la resta d'associacions o col·lectius parlaven únicament de títols expedits per una facultat o una universitat de l'Estat. Addicionalment vam modificar algun punt, donat que els estudiants reclamaven que també volien formar part en certa forma d'aquesta associació, i vam crear l'amic de l'associació, que estava creat perquè els estudiants d'últim curs poguessin formar part de l'associació, això sí, sense dret a vot, però se'ls acceptava perquè poguessin venir, escoltar, opinar i donar la seva opinió dels estudiants a l'associació professional. Simplement també us volia remarcar algunes dates rellevants, donat que totes les accions que s'han pres i que s'han portat per part de l'Associació d'Enginyers Geòlegs són accions que, que tenen una continuïtat en el temps molt gran, però que al final s'han anat aconseguint els reptes que des d'un inici ens vam plantejar. Com ja s'ha dit abans, el 90 es va crear el Graduat Superior en Enginyeria Geològica per part de la UPC i la UB, amb un gran encert de que fos una combinació de les dues facultats o universitats en comptes de centrar-ho únicament en una universitat. El 99 es crea l'Associació d'Enginyers Geòlegs per part dels primers titulats. El mateix 99 ja surt publicat el títol universitari oficial d'enginyer geòleg, fins a aquell moment érem graduats superiors, i ja el 2003 la pròpia Associació d'Enginyers Geòlegs fa una petició formal a la Generalitat de Catalunya per crear un col·legi oficial d'enginyers geòlegs de Catalunya, atès que ja començàvem a notar que teníem unes certes mancances professionals, com després us explicaré, per poder exercir la nostra professió. Aquesta petició va quedar simplement sobre la taula i aquest col·legi mai es va arribar a crear. Entre altres coses, hi ha hagut moltes modificacions de lleis, la llei de col·legis professionals, l'Estatut de Catalunya també hi va afectar, etc., que va fer que la Generalitat mai donés el pas de crear aquest col·legi oficial d'enginyers geòlegs, que la creació de la qual és per llei, per tant s'ha d'aprovar al Parlament. El 2007, com que vam començar a detectar que a la resta de l'estat espanyol també començaven a haver-hi altres titulats enginyers geòlegs i que creaven les seves pròpies associacions, es va decidir crear la Confederació d'Ingenieros Geólogos com a confederació de les diferents associacions d'enginyers geòlegs d'altres autonòmiques, diguéssim. I jo crec que un dels fets més rellevants en quant a promoció de la professió d'enginyer geòleg o com a normalització de la professió d'enginyer geòleg va ser a partir del 2009 que vam aconseguir que el Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya ens pogués col·legiar. Es va fer un canvi estatutari en els estatuts del Col·legi d'Enginyers Industrials, de tal forma que els enginyers geòlegs ja ens podíem col·legiar en ple dret al Col·legi d'Enginyers Industrials. L'altre dia, parlant amb alguns estudiants d'enginyeria geològica, em vareu comentar a veure si podia fer algun incís sobre el futur de l'enginyer geòleg, és a dir, què us espera quan sortiu d'aquí. I jo crec que el futur de l'enginyer geòleg és molt difícilment predictible i, de fet, seria segurament una feina a fer la predicció per un futuròleg. De fet, nosaltres, quan vam acabar el 99, ningú diria, o jo no hagués pensat mai, totes les coses que hem fet del 99 al 2013 i com han anat evolucionant les coses. I sí que és veritat que se'm fa difícil pensar com poden evolucionar en els propers anys. El que sí que és veritat és que compteu amb tres aspectes realment importants. Una, teniu una formació com a enginyers molt bona, i això ho podem constatar tots els que ens hem dedicat a treballar com a enginyer geòleg des del 99 fins ara, que tot arreu on hem estat la valoració de companys de feina i de les empreses ha sigut molt bona. Per tant, la formació clarament ha sigut encertada i podeu estar tranquils que per formació no patireu. Per altra banda, respecte a nosaltres, els que vam començar inicialment, teniu una cosa guanyada, que teniu ja una base professional que comença a estar ben establerta, que comença a estar normalitzada. Ara, si teniu algun
problema professional, teniu algun dubte professional, necessiteu algun assessorament professional, disposeu de l'Associació d'Enginyers Geòlegs amb gent que raonablement tenim una certa experiència per poder-vos ajudar. I a més, des del 2009, darrere nostra, o conjuntament amb nosaltres, està el Col·legi d'Enginyers Industrials, que dona tota una sèrie de serveis potents que encara ajuden més al desenvolupament d'aquesta professió. Això nosaltres no ho teníem. Teníem l'associació, però la formàvem nosaltres mateixos i no teníem res més. Per tant, això també és una cosa amb la qual vosaltres teniu aquesta eina de més que us beneficia comparativament amb quan vam acabar els primers estudiants. Per altra banda, la tercera cosa que teniu, malauradament, com tots, és que tenim la crisi. I la crisi vol dir que no hi ha feina, vol dir que tota la part d'obra civil i edificació, que era on nosaltres fàcilment ens col·locàvem, fàcilment demostràvem la nostra vàlua i fàcilment érem ben considerats, ara mateix s'ha dividit el volum de feina per 10, per 20 o per 30. És a dir, hi ha molt poca feina. Per tant, això sí que és una cosa que un desavantatge que teniu, però també és difícil de predir això cap on anirà. Sí que és veritat que hem de pensar, ara mateix ja hem de començar a obrir les vistes i pensar que el nostre espai de treball ja no és Catalunya, i ja no és Espanya, segurament és el món, i també és veritat que les activitats professionals de l'enginyer geòleg són àmplies, són diverses, i que a més de l'enginyeria civil i de l'edificació, tal com s'ha dit abans, també existeixen altres vies on nosaltres podem interaccionar i podem aportar els nostres coneixements i la nostra professió. Tant pugui ser amb explotació de recursos naturals, com ja veureu més endavant, una de les feines que jo vaig fer interaccionant directament amb l'enginyeria industrial. Bé, l'àmbit d'actuació de l'enginyer geòleg, us faré 5 cèntims. Aquest esquema el vaig veure per primer cop a Anglaterra, el va presentar el professor Peter Fox, és un geòleg, i inicialment ho vaig trobar atractiu i l'únic que em va sobtar inicialment va ser aquest interrogant al costat de l'enginyer geòleg. Una mica el que explicava el professor Fox és que bàsicament tenim dos àmbits d'actuació. Un àmbit d'actuació de la geologia científic i un àmbit d'actuació, en aquell cas ell focalitzava en l'enginyeria civil, però es pot parlar de l'enginyeria en general. Aleshores, en l'àmbit d'actuació de la geologia hi havia una sèrie de professionals que tendien a tenir uns coneixements en enginyeria de tal forma que s'aproximaven cap a l'enginyeria civil, però seguien sent professionals de l'àmbit de la geologia. Per altra banda, teníem els enginyers civils que per desenvolupar la seva feina havien tendit a agafar eines de la geologia per desenvolupar correctament la part de l'enginyeria, però seguien estant en el cantó de l'enginyeria. I en la seva opinió, un punt intermig, un enginyer geòleg estrictament intermig, al final no sabia ni d'enginyeria ni de geologia. Per tant, per això li posava l'interrogant. Més endavant veureu, ell em va remetre, perquè vaig poder estar comentant aquest esquema amb ell, i em va remetre a l'article que havia publicat a la Glossop Lecture, i d'allà, traient una mica l'entrellat del seu concepte de vinculació geologia-enginyeria, vaig poder entendre una mica al que es referia. Bàsicament hi ha dos mètodes o dues formes d'afrontar els problemes diguéssim, en enginyeria. Pot haver-hi una forma més geològica o científica, on l'empirisme és important, on la intuïció és important, que es basa molt fortament en l'experiència i que és segurament una mica més qualitativa. Mentre que la forma enginyeril d'afrontar un mateix problema és lleugerament diferent, és més rigorós, està basada més que en la intuïció en teories, es reclama que facis uns càlculs, que quantifiquis unes coses, que les justifiquis, i això fa que molts cops interaccionar amb aquests dos camps, la interacció entre aquests dos camps sigui una mica complicada, una mica difícil de desenvolupar. I també tret d'aquell article, en definitiva,
el que venia a dir és que dins de les àrees del coneixement, on tenim en un extrem la geologia, no? on la geologia hi ha una nul·la o molt poca formació en conceptes d'enginyeria, tindríem una formació o un professional tipus geòleg que és bàsicament científic. Per altra banda, des d'una àrea del coneixement completament enginyeril, també hi ha una nul·la o lleugera formació en geologia i aquest donaria un professional enginyer pur i dur. Aleshores, com afrontar aquest entremig? Diguéssim, seria aportant una certa geologia per enginyers, no? Un coneixement dels beneficis i dels problemes que la geologia pot causar als projectes d'enginyeria, que això seria una tasca que podria fer correctament un geòleg enginyeril, que posa a l'aguait d'aquests beneficis i aquests problemes, i segurament a la banda més de l'enginyeria geològica, a la banda de l'enginyeria geològica geotècnica, seria més la banda de l'enginyer del terreny, en el qual aquí podríem entrar a discutir sobre el nom d'aquest enginyer del terreny, si es pot dir enginyer geòleg, enginyer geotècnic, enginyer de sòl, hi ha múltiples nomenclatures arreu del món, però que bàsicament seria quantificar de forma enginyeril aquests beneficis i aquests problemes que la geologia causa en els projectes d'enginyeria. I com a exemple, una mica d'aquesta interacció, us volia transmetre, us volia explicar un projecte en el qual vaig intervindre fa uns mesos, i a més, en aquest cas concret, que seria un projecte d'una planta termosolar, seria una planta per generar electricitat, on la vinculació o la part d'enginyeria de trobada no era una enginyeria civil, sinó era una enginyeria industrial, perquè en definitiva aquesta planta termosolar no deixa de ser una planta industrial de generació d'electricitat. Doncs aquí també hi vam poder intervenir els enginyers del terreny satisfactòriament i a més d'una forma bastant important. Bé, una planta termosolar es basa bàsicament en captar l'energia solar per escalfar, amb aquests panells d'aquí, per escalfar un fluid que va dins d'aquests tubs, que alhora va conduït per aquestes tuberies a una planta de generació d'electricitat. Els enginyers industrials havien definit perfectament tots aquests panels solars, exactament com havien de ser, totes les especificacions tècniques fins a l'últim mil·límetre, fins al punt, que a mi sempre em crida l'atenció això d'acotar les coses en mil·límetres, perquè molts cops en geotècnia el mil·límetre és una unitat que ens la saltem bastant ràpid. I tot estava molt ben definit, però fixeu-vos que aquí, a partir d'aquí ja no hi ha res definit. Tenim una força horitzontal molt ben calculada, una força vertical molt ben calculada, un moment molt ben calculat, però a partir d'aquí això ja no sabem com ho fem. Aquí veieu tots els recolzaments d'aquestes estructures, que en aquest cas es pretenia que fossin uns recolzaments pilotats. Us explicaré simplement l'aspecte de la fonamentació d'aquestes estructures, perquè aquí en aquesta obra hi havia altres punts en els quals també els enginyers geòlegs també hi vam intervenir. Però únicament per simplificar parlarem del pilotatge de les estructures. Perquè tingueu una idea, aquesta zona d'estudi fa 2 quilòmetres per 2 quilòmetres, és a dir, és una zona realment gran. Es va plantejar una primera campanya de prospecció simplement per saber quin tipus de terreny teníem. I es va fer absolutament de tot. I és important que es pugui fer absolutament de tot perquè a base de contrastar resultats d'un tipus d'assaig amb un altre és quan es pot arribar a conclusions més o menys fiables. Una de les coses interessants que vam obtenir va ser amb la interpretació d'aquests 64 perfils de sísmica de refracció, vam obtenir uns mapes d'isovalors de les velocitats de compressió de 1.800 metres segons, que és el límit aproximadament on s'estableix que per sobre hi és una roca dura i per sota seria, per velocitats menors, seria des de sòl a roca menys dura.
Diguéssim que aquest seria el mapa de profunditat del sostre d'un nivell cimentat que havíem detectat amb els sondejos. Aquesta part era la més superficial, les parts blavoses eren les més superficials, que estaven de l'ordre de metro i mig de profunditat, les parts vermelloses les més profundes, que estaven de l'ordre de 8-9 metres de profunditat. En aquesta zona, tot això és el que us comentava abans, això és una informació semiquantitativa, perquè podem, en certa forma, valorar quina profunditat està de forma relativa. També el que vam fer va ser, una cosa és trobar quina part està cimentada i quina no, però l'altra és definir quina resistència té aquesta part cimentada i aquesta part compactada de cara a saber la perforabilitat amb una pilotadora. D'aquesta forma, també, fent un detall bastant minuciós, fent un estudi bastant minuciós i exhaustiu dels resultats, vam acabar trobant aquesta relació que en relacionava la resistència a compressió simple dels testimonis obtinguts amb la velocitat, en aquest cas de la sísmica passiva, de les zones de tall. De tal forma que vam poder establir que podíem tenir un nivell compacte i amb els mapes d'isovalors podíem definir els gruixos i les profunditats d'un nivell compacte de resistències entre 8 i 80 kg/cm² i un nivell cimentat entre 80 i 300 kg/cm². D'aquesta forma podíem definir el tipus de pilotadora que seria necessària per perforar els pilots de la fonamentació d'aquestes estructures. Això és una dada quantificada de resistència, però també hi ha altres coses que per això molts cops juguem entre la quantificació i la qualificació dels processos, com se'ns va codificar un dels testimonis de la roca obtinguda en un got d'aigua. I a les 24 hores aquest testimoni s'havia desmoronat completament. Aquests materials estaven cimentats per sals. Per tant, la dissolució era un fenomen que afectava directament a la resistència. Per tant, tota aquesta gràfica d'aquí estava molt bé sempre i quan no hi hagués aigua. El problema de l'aigua és que en aquestes plantes els miralls es netegen amb aigua, s'ha de treure la pols perquè tinguin un bon funcionament. Llavors es genera el problema que aquesta aigua s'ha de captar convenientment i s'ha d'intentar que no percoli en el terreny perquè pot provocar dissolucions i pot provocar baixades de resistència importants. Ara bé, això no es pot quantificar, o com a mínim no es pot quantificar amb un estudi senzill. Simplement saps que hi ha aquest fenomen i que això pot provocar algun problema. Una mica perquè compareu, diguéssim, la quantificació d'una part més enginyeril amb la quantificació i qualificació d'una part més entremig de l'enginyeria i la geologia. El que és la planta estava dividida en 336 lazos d'aquests. Cada lazo tenia diferents tipus de pilots, de tal forma, diguéssim, dins de la planta hi havia diferents tipus de lazos, fins a un total de 336 lazos. Cada lazo tenia un tipus de pilotatge. En total, en tota la planta, sortien de l'ordre de 17.808 pilots. Tota aquesta operació d'aquí, que és una operació molt enginyeril, diguéssim, era relativament senzilla, perquè era qüestió de saber quants llaços tens, quins tipus tens, quins pilots tens, i anar sumant i restant, i raonablement és senzill. El problema que ens trobem nosaltres és que ara ens diuen, amb els esforços que teniu a cada pilot, heu de definir la longitud necessària i que es pugui executar en aquest terreny d'aquí. Per tant, per 17.808 pilots havíem de definir les longituds en un terreny que, com veieu, canvia. Aquí, un pilot aquí pot ser una cosa, aquí pot ser una altra i aquí pot ser una altra. Aquí està una mica la nostra dificultat en interaccionar amb coses que són molt precises i molt quantificades i molt enginyerils, amb molts cops amb altres parts que dius, home, jo sé que per aquí això és més superficial, però per l'altra banda
sé que és més profunda, però quan és més superficial i quan és més profunda? 2, 3, 4 metres? I això, finalment, és l'objecte de la nostra feina, i això hi hem d'arribar. Hi hem d'arribar a dir, aquí són 2 metres, 10 metres endavant són 3 i 10 metres endavant són 4. Finalment, volia acabar simplement fent una reflexió. Tot el que us he explicat ara d'aquest cas pràctic segurament us sonaran moltes coses, donat que són coses molt, molt tècniques, i com ja us he dit abans, la formació que heu rebut aquí és d'un nivell molt elevat, i segurament tot això us sonarà. Però hi ha moltes coses que no us sonen i que després també formen part de la professió d'enginyer. Totes aquestes paraules que us he apuntat en aquesta diapositiva són paraules que segurament poc coneixement tindreu, però que sí que és veritat que gràcies a la integració ara mateix al Col·legi d'Enginyers Industrials, diguéssim, s'està facilitant la normalització de que totes aquestes paraules i totes aquestes tasques formin part ja de la professió d'enginyer geòleg, tal com la professió d'altres enginyeries més implantades o de més tradició a l'Estat tenen en aquest moment. Per això també ara li passo la paraula al Josep Maria Rovira, que us explicarà una mica el funcionament del col·legi. Moltes gràcies, Marc. Abans que res, voldria donar les gràcies a l'organització per haver-nos convidat a explicar una mica com funcionem i quines són les nostres activitats i com donem cobertura en els diferents professionals que tenim a la nostra casa. Voldria fer una mica d'història, Marc ja l'ha explicat quasi bé tota, però vull dir, hi ha coses que són internes a nosaltres i que poder caldria fer un petit toc al respecte. El fet de que el 2003 l'Associació d'Enginyers Geòlegs demanés la creació a la Generalitat de Catalunya d'un col·legi professional i que això no es materialitzés no com una institució més, sinó com una ampliació d'una institució ja existent, aquests 6 anys que hi ha per entremig són com a conseqüència de, primer, el tema de l'Estatut i, segon, la pròpia generació de la llei de col·legis professionals, que, si no recordo malament, i aquí tenim el degà que m'ho està apuntant, que és el 2006. A partir d'aquesta llei del 2006, la Generalitat de Catalunya té plena competència envers la regulació de totes les activitats professionals en la comunitat de Catalunya. Això crea unes certes friccions amb altres institucions a nivell de l'Estat, com poden ser, per exemple, els consells de col·legis professionals. A partir d'aquesta situació, la Generalitat de Catalunya entén que en el país hi ha 169 col·legis professionals, des de col·legis professionals, diguem, de professions amb titulació universitària, però també n'hi ha, per exemple, un que m'ha quedat gravat, que és el Col·legi d'Animadors de Carrer. Clar, hi ha una lleugera diferència entre aquests col·legis professionals. Per tant, la Generalitat de Catalunya en aquell moment va dir, i així ràpid i prou, ja està bé. Ja en tenim prous, tenim masses, per tant, el que fem és generar una legislació que tendeixi a la unificació dels col·legis professionals, a la integració dels col·legis professionals. Com? No permetent que professions que ja tenen col·legis d'implantació territorial, comarcal, provincial, a vegades fins i tot més avall, continuïn generant-se d'aquesta manera i intentant que tot això es comprimeixi i quedin col·legis de nivell de Catalunya, amb totes les delegacions, demarcacions, com li vulgueu dir, per sota, però que la relació sigui aquesta.
A partir d'aquest moment doncs, es genera una certa posta a punt de totes aquelles peticions que havia rebut la Generalitat al respecte, i en aquestes peticions hi ha enginyers d'organització, els enginyers geòlegs i els enginyers químics. Aquestes tres enginyeries són les que han quedat penjades en la seva petició de col·legiació. La Generalitat ens transmet aquesta petició i ens diu si seríem capaços d'integrar aquestes professions dintre del col·legi fins ara d'enginyers industrials, però també, i no ho oblidem, des dels anys 60, dels enginyers d'indústries tèxtils, que van ser integrats també amb el canvi de pla del 57. Això ens crea internament a nosaltres problemes importants. Problemes perquè el nostre Consejo no accepta aquest canvi d'estatuts que nosaltres hem promogut i que la Generalitat ha aprovat, i ens munta un contenciós administratiu contra la Generalitat de Catalunya, que és l'autoritat que ha autoritzat aquest canvi d'estatuts, i a més inicia actuacions legals en contra del nostre degà, que és aquí present. Aquesta situació s'ha allargat en el temps fins que finalment ha sortit una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en la qual dona la raó a mitges al Consejo i a mitges a nosaltres. D'una forma una mica salomònica, el que fa és dir que tenim capacitat per poder integrar aquests tres col·lectius, però que no ho podem fer de forma obligatòria. I això què vol dir? Doncs vol dir que per integrar-los de forma obligatòria cal una llei. Com que aquesta llei no hi ha estat, doncs aquesta integració, repeteixo, obligatòria, no és possible. Què hem fet? Hem pactat amb la Generalitat de Catalunya una modificació d'estatuts en la qual simplement hem tret l'adjectiu obligatori i hem adaptat el text en aquest canvi. A partir d'aquest moment, la Generalitat de Catalunya ha acceptat aquest canvi estatutari i creiem que durant aquest mes d'abril sortirà aquest canvi d'estatut. Avui ha sortit, mira, avui precisament ha sortit en el butlletí oficial de la Generalitat aquest canvi d'estatuts i, per tant, tot allò que ja havíem comunicat en els directors de les escoles perquè fos transmès en els estudiants de que ja no era possible la col·legiació a partir d'aquesta sentència, tornem a estar en la situació d'abans. Per tant, a partir d'avui podem obrir altre cop la col·legiació de tots aquells companys enginyers d'aquestes tres especialitats que es vulguin acollir a la nostra casa. El fet de l'obligatori, sabem perfectament que amb la nova llei de serveis professionals, això que està a punt de sortir, això deixarà de tenir cap sentit, perquè obligatori solament ho serà per les activitats de tipus sanitari, per temes lligats a la construcció i temes lligats a explosius. O sigui que això afecta mines, afecta arquitectes i afecta a nosaltres i a camins en quant a la construcció d'edificis industrials o de carreteres o de ports o de qualsevol d'aquestes activitats. Per tant, liberalització total, no obligatorietat de pertànyer a cap col·legi professional i, per tant, doncs aquí cadascú tindrà que veure en cada moment quina és l'oferta que cada institució li pot donar
per tal de gaudir d'aquestes avantatges amb la contrapartida de que hi ha un cost econòmic que cal afrontar. Aquesta és la situació en els moments actuals. Quines són els avantatges que podem donar en quant a les nostres activitats? Jo diria que bàsicament hi ha una qüestió molt important i que vosaltres que sou joves ho teniu encara més present que nosaltres que ja tenim uns quants anys al damunt, que és tots els temes de networking. El fet de poder estar en contacte amb companys que treballen en diferents àmbits d'activitat, dels quals vosaltres podeu ser complementaris o viceversa de la vostra activitat, trobar altres companys que siguin complementaris amb la vostra activitat, doncs això dona lloc amb una facilitat que no pots tenir si estàs en un entorn més o menys tancat. Tant l'associacionisme com a tal permet aquests avantatges. Des del punt de vista del que és actualment el col·legi, amb aquesta nova llei de serveis professionals, l'activitat dels col·legis quedarà reduïda a allò que és directament lligat amb les administracions públiques. Per tant, entenem que l'activitat que en aquest moment teníem més o menys a mitges entre l'Associació d'Enginyers Industrials i el Col·legi d'Enginyers Industrials, que compartim casa i compartim càrrecs, el nostre degà és vicepresident primer de l'associació, doncs el que estem fent en aquests moments és traspassar cap a l'associació tot allò que no és estrictament responsabilitat amb respecte a l'administració, per tal que una associació de dret privat deixi de tenir els condicionants que té una institució de dret públic que es regeix per als dictats de l'administració. I, per tant, intentem salvar tots els inconvenients, o sigui, el rebuig per part dels col·lectius, bàsicament d'enginyers industrials de la resta de l'Estat, a base de traspassar-ho activitat a l'associació. Hi ha algun canvi al respecte dels serveis que donem? Cap ni un. Des de l'associació es pot fer exactament el mateix que des del col·legi. Per tant, aquells que en aquest període transitori han tingut que entrar en l'associació, ràpidament i sense cost per a ells, els tornarem a posar en el col·legi. Sense cost vol dir que amb la quota que pagueu o que paguen, doncs ja n'hi ha prou. Hi ha una altra possibilitat i és la possibilitat d'accedir com a estudiants. A partir de quart curs de carrera acceptem que tots aquells estudiants que vulguin accedir als avantatges que té fer cursos de formació de postgrau en el col·legi, doncs representa un estalvi molt important al respecte d'un curs normal de mercat. Per tant, aquesta és un avantatge que podeu gaudir mentre estigueu encara estudiant. A partir d'aquí, quan ja tingueu el títol a la mà, tenim establert un sistema d'introducció a la carrera professional basat en unes quotes molt petites a l'entrada, el primer any és de franc, i després hi ha tot un escalat fins a 5 anys en què hi ha el 100% de la quota. Se suposa que en 5 anys ja tothom ha pogut entrar d'una forma estable en el món laboral i, per tant, els costos que això representa no és una càrrega important. També hi ha un tema molt important, que és el tema de la borsa de treball. Tenim una borsa de treball que és
jo diria que és la més important dels col·legis professionals que hi ha a Catalunya. Aquesta borsa de treball té al cap de l'any en aquests moments al voltant de 500 ofertes per un col·lectiu que som 9.600 i escaig, i aquesta facilitat de tenir una certa oferta de llocs de treball comporta que cada any cobrim d'aquestes 500 places, en cobrim al voltant de les 200. Les altres que no es cobreixen és o perquè els candidats que nosaltres hem donat amb respecte a l'empresa no arriben a un acord amb els termes del contracte, o perquè el company o no li interessa o té qualsevol problema, per exemple, no sé, de localització física. El fet que avui en dia tots tinguem que estar més o menys pendents de la situació geogràfica amb la que podem trobar una determinada feina, doncs a vegades això és un inconvenient important i hi ha companys que no volen acceptar una feina amb unes determinades condicions de lloc. Hi ha també, he parlat dels cursos, he parlat de borsa de treball, hi ha també tot el que són les qüestions lligades a l'exercici professional. Tenim una comissió, tenim a la casa 30 i pico comissions amb diferents rams d'activitat, i una que és la que tracta tots els temes lligats a l'exercici professional bàsicament com a membres d'enginyeries o com a autònoms, per dir-ho d'alguna manera, que és la Comissió d'Acció Professional. Aquí es tracten tots els problemes lligats al desenvolupament de la professió, temes, per exemple, d'interferència amb altres professionals, temes lligats a activitats de les administracions, ajuntaments, diputacions, a la Generalitat, a l'Estat, amb taules de treball amb aquestes administracions en les quals es pot participar. Dius també que totes les comissions de la nostra casa són comissions que són obertes. Per tant, hi pot participar-hi qualsevol que tingui interès en els temes que es tracten. No hi ha ni limitació per titulacions ni per cap mena de... Qualsevol persona que li interessi un tema determinat pot anar a casa nostra i demanar ser inclòs en aquestes comissions. També us he de dir que és una de les principals activitats de la casa. Us he de dir també que les activitats de caire lúdic també tenen una importància cabdal, des d'activitats de tipus esportiu fins a activitats de tipus cultural, que tenen un arrelament molt fort en la institució. Tots els temes lligats, per exemple, a visat de projectes, avui en dia, per el que us he dit, desgraciadament aquest tema és bastant escàs o bastant rar, però també hi ha altres que són, per exemple, certificats d'actuació professional que serveixen per poder garantir que la teva activitat està arreglada, no hi ha un problema important perquè tu no puguis exercir la professió, i després també totes les qüestions lligades a lo que és les interrelacions amb les administracions a través d'uns certificats d'idoneïtat que tenim pactats amb l'Ajuntament de Barcelona, amb l'Ajuntament de Sabadell i probablement amb l'Ajuntament de Terrassa d'aquí a un cert temps. Per tant, aquest és una mica ràpidament el ventall en el qual estem treballant. La nostra intenció, la nostra voluntat és
d'aquí a uns anys acaba sent el Col·legi dels Enginyers de Catalunya i, per tant, entenem que la nostra capacitat d'integrar totes les professions de la enginyeria lligades a la indústria, i aquest és un concepte molt ampli, caben a dintre de casa nostra i, per tant, esperem que en un temps raonable podem arribar a acords puntuals amb les diferents professions per tal de poder-los integrar a casa nostra. Perquè no us estranyi, si aneu allà, dintre de molt poc, encara no hem tingut temps de posar-ho, hi haurà a l'entrada de la casa un directori que diu les institucions que estan en aquella casa. Per exemple, enginyers de telecomunicacions, enginyers tècnics de telecomunicació, enginyers en informàtica, per exemple, tenim també com a col·legis professionals els forestals i de Mons, tenim també el que és com si ho era, diferents institucions estan a casa nostra, Fermet, per exemple, és una d'elles, i aquesta és l'esperit de la casa. És un esperit obert, amb ganes d'integració, amb ganes de poder servir a la societat d'una manera el més eficaç possible. Moltes gràcies i que us vagi molt bé quan acabeu la professió. Quant temps tenim? Ja he passat de l'hora. Intentaré ser una mica ràpid. Una mica perquè sigueu una mica conscients de què s'ha dedicat o a què s'està dedicant o com estan vivint o patint la crisi, no? I què és el que ens obliga una mica a tots a fer. A veure, des de que van començar a sortir enginyers geòlegs, cap allà, els primers van sortir el 96, 97, però el gruix més gran d'enginyers geòlegs va ser a principis dels 2000 i tot això, que era en plena voràgine constructora del país i tothom, el que feia és un peu a fora de la universitat i et venien a buscar i ja et posaves a treballar des d'un principi i a més treballaves al costat de casa, que era l'avantatge. Vull dir que a 50 quilòmetres a la rodona de Barcelona hi havia feina per quasi tots els que sortien de la universitat i fins i tot dels que estaven estudiant encara. Clar, ara una mica la situació s'ha revertit. Aquí s'ha parat tot, com ja sabeu, ja llegiu, ja escolteu, i la majoria de professionals que s'havien més o menys especialitzat perquè era on hi havia més demanda, tot el que era l'obra civil, ara es toca una mica sortir fora a l'estranger i cada cas és especial, vull dir, hi ha gent que surt a fora amb la seva pròpia empresa perquè la mateixa empresa és la que s'internacionalitza i busca feines a fora i per tant te'n vas tu amb la teva empresa a treballar a un altre lloc. Hi ha gent que les coses van malament aquí, tanquen la seva empresa que ha estat treballant aquí o que treballaven aquí i se n'ha d'anar a fora com amb una foto així una mica simple, amb la maleta, el currículum i a buscar feina i triar una mica algun país que cregui que té expectatives o que més o menys la situació el pot afavorir i en aquest sentit hi ha hagut una mica de tot. Jo una mica us explicaré el cas més proper. Aquí ho volia posar la imatge del món. És impossible fer el seguiment de tots els que ara ja devem ser 200 i pico enginyers geòlegs que hem sortit d'aquesta escola, però diguéssim dels que més o menys tenen relació, contacte o saps d'algú o d'algú altre. Heu d'imaginar que hi ha gent que està des del Canadà, Estats Units, a Costa Rica, Xile, a Perú, a Polònia, a Anglaterra hi ha molta gent, també amb tot el tema del metro de Londres.
hi ha gent a Sud-àfrica treballant també, i a mesura que vagin passant el temps, no, pues, aquesta conquista del món, o com li vulgueu dir, pues, serà més gran, no? Perquè al final hi ha moltes oportunitats a fora i que la gent s'està espavilant una mica, i una vegada ja has fet el pas i ja saps com va a fora, no costa res anar-te'n... I si no estic ben aquí, o ara que ja sé com van aquí, mira, em moc i vas buscant coses. I suposo que tots una mica... cadascú s'ho planteja a la seva manera, no? Però tots suposo que marxen amb la intenció que sigui una solució temporal i que d'aquí 1, 2, 3, 4, 5, els que facin falta anys, doncs es pugui tornar a casa, perquè el que sí que us puc dir que com aquí no es viu enlloc, i no en tots els sentits. Ja us explicaré el meu cas, que va ser l'any passat, que a mi a la meva empresa, jo treballo en una constructora que és Acciona, que els van donar una obra a Xile, una central hidroelèctrica al mig dels Andes, i una mica com ho vaig viure, o què és el que vam anar a fer, i una mica perquè transmetre-us la idea aquesta de que anar a treballar a l'estranger pot ser més dur o menys dur, però sobretot el que és molt enriquidor, enriquidor per la gent que coneixes, pels sistemes nous, països nous, i sobretot per altres estàndards de seguretat, de prevenció, de qualitat, d'execució, que aquí potser no és que siguin ni millors ni pitjors, però són diferents, i t'has d'acabar adaptant. A veure, una mica us explico. La central hidroelèctrica aquesta estava a uns 300 quilòmetres de Santiago, cap al sud, i just al costat de la frontera amb Argentina, que seria aquesta ratlla groga que us pinto aquí. La central hidroelèctrica estava en aquesta vall d'aquí, això és el riu Tinguiririca, que neix aquí darrere, hi ha un volcà, que és el Tinguiririca, i per més ressenyes, una mica per aquí, no a 10 quilòmetres d'on estava, és on es va estavellar l'avió d'aquells de Viven, que van tenir uns problemes. Però que, clar, a mi quan em van dir que me n'anava allà, jo vaig buscar el Google Earth, vaig començar a mirar les fotos de la zona, i quan vaig començar a veure les fotos de l'avió i tal, ja va sorprendre, que no ho hagués dit mai. Però una mica l'obra, bàsicament, us he posat aquí una mica l'esquema per fer-vos una introducció una mica, aniré una mica ràpid. Clar, és una central hidroelèctrica, quin problema, o sigui, per exemple, en el cas de Xile, quin problema tenen a Xile? Que Xile és un país amb un augment d'activitat econòmica brutal, jo crec que és més exagerat que aquí quan les coses semblava que anaven bé. Hi ha molta feina, tot el que és la mineria del coure i tots els seus derivats i associats està produint molts diners, i tots aquests diners fa que la societat demani més coses, demani més consums, i una de les coses que tenen bastant precària és tot el sistema de distribució elèctrica en el país. Allà tenen tot el que és els Andes, diguéssim, per poder generar energia hidroelèctrica, perquè, com ja sabeu, les nuclears, que jo sàpiga, no tenen intenció de posar-ne pel tema dels terratrèmols, i després el problema és això, el transport de l'energia, i aquestes centrals hidroelèctriques com les van distribuint i com les van connectant a la xarxa. És una xarxa així una mica precària, i el que estan fent són moltes minicentrals a prop del que serien les poblacions, o a prop fins i tot de les indústries, com les grans mines que tenen, que només per elles soles ja necessiten un munt d'electricitat i d'altres recursos. Aquí una mica, això era una conca on hi havia 3 centrals hidroelèctriques, nosaltres érem la que estàvem més amunt, i totes eren noves de trinca, les de més a baix ja les havien acabat, i nosaltres començàvem la tercera. No era molt gran, era de 90 megawatts, i sobretot una de les coses que fan que
que com a característica de Xile és que totes aquestes inversions en infraestructures sí que n'hi ha algunes d'estratègiques que fa el país, però les altres obren molt la porta al que és la inversió privada. Aquí el client, no, el que ens va contractar era un fons privat, un fons d'inversió d'Estats Units, no? I una mica doncs, aquesta gent el que havia fet era comprar els drets d'explotació de l'aigua d'aquest riu, d'aquesta part, i fent aquesta central doncs, esperaven recuperar la inversió i guanyar-hi diners. Entrant una mica en el detall del projecte, us explicaré que el projecte com a tal quasi no n'hi havia en aquesta obra. Hi havia com un avantprojecte, unes idees, uns conceptes, no? I una primera enginyeria bàsica que en diuen, no? I que en principi estava previst que es anés desenvolupant a mesura que anés avançant l'obra. Bàsicament aquí el que podeu veure és en la part de dalt, no? Això estava a 2.500 metres, no? Fèiem una petita presa, no? On d'aquí fèiem una derivació amb una canonada que anava amb una rasa, no? I l'anàvem transportant fins a l'inici del túnel d'adducció, que li diuen allà, que és on tu provoques la caiguda, no? La caiguda d'alçada per poder generar electricitat. Eren 4,5 quilòmetres de túnel, no? Amb un pendent d'un 12%, on en aquesta part d'aquí que us he posat aquest d'això, si penseu que era un túnel hidràulic, on l'aigua anava a pressió, que la part de baix era amb molta pressió, no? Eren 400 metres de desnivell, que quasi bé en la part més això, i després en el mig del túnel fèiem una espècie de tap de formigó de 45 metres de llarg, i agafàvem tota aquella aigua i la canalitzàvem per una tuberia, que aquí podeu veure la secció aquesta, una tuberia bastant gran, de més de 2 metres, que aquesta tuberia sortia del túnel i se'n anava aquí a la central, bueno, on hi ha les turbines, on hi havia les turbines, que allà li diuen la casa de màquines. Clar, jo vaig anar allà com a responsable del túnel, de cap d'obra del contracte de túnel, i bueno, clar, ens vam trobar en una situació doncs, que estàvem molt lluny de la civilització, amb 80 quilòmetres amb camí de carro per arribar fins allà dalt, per pista forestal, que el camí anava pel costat d'un riu i que anava pujant cap a la muntanya fins que arribàvem allà. Clar, allà havíem de tenir tot el que són els treballadors aquí, havíem de fer un campament, unes cuines, instal·lacions de gas, d'aigua, plantes de tractament d'aigua, fer un petit poble a dalt de la muntanya, no? I a part del que era la complexitat de fer el túnel, no? Que en principi s'havia d'atacar per 3 llocs. Una per la part de baix, no? Des d'aquí, des de la part de dalt, i després en la part intermitja doncs es feia una petita galeria d'uns 300 metres i al final d'aquesta galeria empalmàvem amb el túnel principal i podíem obrir 2 fronts, un cap amunt i l'altre cap avall. Per tant, tenir 4 fronts oberts per fer l'obra. Bueno, això era sobre el paper, no? I després vam arribar allà, això és la part de dalt, i clar, la veritat és que el paisatge era espectacular. Aquí a la part de la dreta, el que seria el vessant dret del riu, això és cara amunt del riu, hi ha la frontera amb Argentina, o sigui, si arribaves a pujar dalt de la muntanya aquesta, doncs ja estaves a Argentina. Això era la part de baix, la part mirant cap a baix des de la zona de dalt, aquí és on s'havia de fer la petita presa, no? I per aquí on veieu aquestes màquines, aquests camions, era per on havia d'anar la rasa, i aquí, en aquest morro d'aquí, era on començava el túnel que baixava per tota aquesta muntanya, no? I bueno, el que aquí ara veureu hi havia realment una vall molt estreta, que era per on el túnel anava paral·lel al que és el riu, no? Això era la part de baix, no? Això estàvem a 2.000 metres, aquí podeu veure, aquí la vall s'eixamplava, no? I això d'aquí que podeu veure era el campament, no? On teníem les oficines, on dormíem, on menjàvem, el taller, per les màquines, bueno, en principi tot el que necessitàvem per poder fer l'obra. Aquí no sé si es veu gaire bé, aquí hi ha un edifici, no? Que era un antic hospital que havien fet per tuberculosos, no? Als anys 20, però quan ja el tenien quasi acabat doncs, van descobrir les medicines i es va quedar abandonat. I ara semblava l'edifici del Resplendor, allà al costat de l'obra.
I aquí hi havia una petita zona termal, no?, on hi anava gent de la zona, pues, hi havia com unes casetes allà que només obrien a l'estiu, no?, i la gent anava a fer-se banys de fang i coses, i a relaxar-se de vacances. Clar, això era molt bonic fins que va arribar l'hivern, no?, que aquí era l'estiu, que sí que era molt bonic, però clar, l'obra es complica, no?, quan teníem tota aquesta quantitat de neu que vam arribar a tenir. Això són... us aniré passant una mica de fotos, tampoc us vull atabalar molt amb l'obra, perquè van passar moltes coses, però una mica el més rellevant. Això és aquí podeu veure el campament, no? Aquí teníem una sala entre cometes de cine, de joc, allò amb billars, futbolins, coses perquè clar, aquí acabaven vivint més de 200 persones i clar, la gent que acabava de treballar al torn de dia, pues, clar, sí que n'hi havia molts que s'anaven a dormir, però s'havien de distreure una mica. Com que això ho vam començar al març, no? De seguida ja al maig ja van començar les primeres pluges, nevades, ja es va complicar més, però en tots aquests països on es fan obres d'aquestes en zones remotes, no? Pues hi ha una cultura de tot això de com han de ser els campaments, no? Aquí no ens va donar temps perquè ens va agafar l'hivern, però aquí s'havien de fer pistes de bàsquet, pistes de córrer, gimnasos, i tenir una mica entretingut el personal, no? I que tingués una mica el màxim de comoditats per fer-ho tot una mica més llevadero, no? Aquí podeu veure el que seria el túnel, el de la part de baix, no? Aquí li dèiem el túnel salida perquè era per on saldria l'aigua, no? I una mica l'experiència és que, per exemple, clar, la gent que teníem nosaltres de treballadors eren gent que eren miners d'aquests de tota la vida, i tot aquest personal que per un cantó és molt especialista, en sap molt i et treu de molts problemes, el que té de tot això ho té una mica de filosofia, manera d'anar avançant i la qualitat i l'acabament del túnel és el de menys. El que hem d'avançar, el que hem de fer és avançar i prou. Aquí, fins que no vam aconseguir que fessin bé el túnel, en el sentit que no tinguéssim sobreexcavacions, que estigués tot més acotat, que estigués més fi, perquè això al final era una obra civil, no? Una obra hidràulica en aquest cas, i tenia uns requisits que no té la mineria, no? Això ens va costar una mica, però al final tot s'acaba adaptant. Això és el túnel aquest principal i com havíem d'anar gestionant, com que era un túnel molt estret, això no us he dit les mides, però tenia 5 metres de... 5 metres, 4 metres d'ample i 5 d'alt, no? Doncs, per poder fer la gestió de màquines i tot, perquè era molt estret, doncs ens havíem de fer com petits entrants o estocades que n'hi deien allà per gestionar tota l'extracció del material i poder anar avançant feines, perquè si no era allò, la que hi havia una màquina dins el túnel ja no podia entrar ningú més, perquè fins que no sortís no podia entrar un altre. I vam haver d'anar jugant una mica amb això. Aquí veieu, aquí era el túnel on aquí hi havia d'anar la tuberia aquesta pressió, no? És la part de baix. I l'aigua ja ens la vam anar trobant, no? Vull dir, us podeu mirar, aquí ens sortien uns 10.000 litres per minut. Dir que aquí anàvem cara amunt i l'aigua baixava cap avall, no hi havia problema, no? El problema era quan anàvem cara avall i ens trobàvem aquesta aigua. Una de les coses curioses que trobàvem aquí és que l'aigua hi havia punts que ens sortia a 2 graus. A 2 graus, vull dir, això volia dir que la transmitivitat del massís era tan alta que la mateixa aigua de la neu ens estava entrant ja directament al túnel. Clar, això unit amb moltes indefinicions del projecte, clar, començaven a haver-hi dubtes, no? A veure què passarà amb aquest túnel una vegada es posi en marxa, allò ho carreguem a pressió, anem passant l'aigua per la tuberia, però què passarà amb l'aigua? Si la perdrem, si es trencarà el massís per les fractures que té, i sortien molts problemes que en base, en la fase aquesta d'avantprojecte que hi havia previst, doncs anava molt coix conceptualment a veure què s'havia de fer. Aquest túnel penseu que en un principi no anava ni revestit, anava amb el sosteniment que necessitàvem i ja està. Després, ja us ho explico una mica al final, vista aquestes incerteses que hi havia de projecte, de la viabilitat del projecte i de cosetes que van anar sortint durant l'execució,
pues es va decidir fer un alto, no?, en el camino, i ara pues, s'estan replantejant i estan refent tot el projecte que hi havia previst, no?, i realment pues, ara el túnel anirà revestit, anirà molt... Bueno, anirà... O sigui, li han donat una volta més a aquella enginyeria inicial que hi havia i ara estan solucionant moltes coses que no estaven clares des del principi. Això és el túnel aquest que us deia d'accés intermig, que era una mica més gran, no? Veieu que portàvem 2 tuberies de ventilació, una perquè una vegada arribéssim a la bifurcació amb el túnel principal, doncs que pogués anar una cap amunt, una cap avall. Clar, aquí, coses d'aquestes que passen, tots aquests projectes així d'alta muntanya, molta identificació, sondejos i coses aquestes no n'hi havia. Vull dir, hi havia fotos aèries, hi havia caminades i viatges amb helicòptero per aquí per fer un primer reconeixement, però després, ni a les muntanyes al final són com melons, no?, d'aquestes que no saps què és el que et sortirà. On hi havia previst el primer entronque, no?, d'aquesta galeria que sortia a mitja alçada i que després s'havia de dividir entre 2, ens va sortir un material terrible, vull dir que havíem d'anar amb encavallades i això, i al final vam haver de fer un ramal extra de 150 metres, no?, que és aquí on... O sigui, a la dreta, aquí tindríeu el lloc on hi havia d'anar l'entronque inicial, que no es va poder fer, perquè no podíem tenir unes seccions tan llargues i fer l'entronque allà, i vam haver de fer un altre túnel anant cap a una altra zona a buscar zones millors, que al final la vam trobar, al cap de 150 metres, però això també va retrasar una mica l'arribada al túnel principal. Aquest és la secció del túnel hidràulic, aquest és el Caramunt, no?, que va quedar bastant bé, i aquest és el Caravall. El Caravall, vull dir, clar, això era en perforació i voladura, no? I clar, tu posaves els explosius, carregaves, feies... I encara no havies tingut temps a treure tot el material de la pròpia voladura, que ja ho tenies tot inundat, no? I havies d'entrar allà, posar bombes, esperar-te a drenar-ho tot... Ja veieu una mica que... Clar, i això en el que era el projecte, aquestes entrades d'aigua no estaven ni contemplades. I clar, quan un veu que li entra aigua vol dir que això quan estigui a pressió amb més de 300 metres de columna d'aigua, l'aigua no entrarà, sinó que el que farà serà sortir. I no hi havia un plan B per aquests petits detalls que sí, que els veus quan obres la muntanya, però que ja havien d'estar una mica previstos. Això és el túnel de dalt, el túnel d'entrada, el que estava a 2.500 metres, que tot i que ens hi vam esforçar molt i ho vam intentar i això, doncs al final amb el que era l'hivern cordillerano que li deuen allà, el vam abandonar entre cometes, vull dir que els mesos aquests de juliol, agost i mitjans de setembre, que seria l'hivern d'allà, al final no hi vam treballar, tot i que la intenció hi era, però al final els riscos eren molt grans. Aquí són ja cosetes que et passen en aquest tipus d'obra, i aquí a finals d'abril ens va caure la primera nevada i estava tot bastant nevat a la part de dalt, però a mitjans, això és del 29, doncs per allà el 22, 23 de maig va caure el que li diuen allà unes lluvias calientes, que no és que siguin calentes, sinó que és que va ploure a cotes molt altes. I a part del temporal que portava la pròpia pertorbació, va fondre tota la neu que havia caigut en aquestes primeres nevades. Això va fer que cresqués el riu i que aigües avall tot el camí que teníem d'accés fins a l'obra que desapareixés. Va venir una riuada i va desaparèixer el camí. Aquí què ens va passar? Ens va agafar unes 250 persones que estàvem aquí dalt i sense poder marxar. Sense poder marxar, menjar per 3 o 4 dies, amb aigua per una mica més, i una de les coses que havies de fer era parar totes les feines, perquè si tu tenies un accident o hi havia alguna mena de cosa que poguessis tenir mentre feies les feines, no podies endur-te ningú cap a l'hospital ni cap al lloc, perquè no estaves aïllat. I per sort les comunicacions sí que funcionaven, perquè eren tot via satèl·lit,
Però, clar, el quart dia que amb les màquines pròpies de l'obra i estàvem intentant obrir-nos un pas més avall de l'obra per fer un camí i poder fer baixar la gent i poder fer pujar a menjar, clar, ja ens vam començar a quedar amb poques existències de menjar. No com els de Viven, però bueno, es va obrir el cel i vam poder començar a enviar helicòpters i pujar aigua i menjar, gent que s'havia posat malalta, poder-los baixar, i bueno, va ser una mica d'això, però van ser 4 dies una mica llargs. Perquè clar, els 4 dies tenies a 250 persones sense fer res al campament, que l'únic que feien era pensar a veure com és que no els venia a buscar ningú i com és que no sé què i com és que no sé quantos, i clar, vull dir, la situació al final va ser una mica complicada de gestionar, però bueno, no va passar res i bueno, el que va passar és que vam estar un mes que no vam poder treballar el que era l'obra pròpiament, perquè vam estar un mes arreglant el camí d'accés fins a l'obra, no? Que en teoria era una carretera pública, però com que aquella carretera pública, que era un camí de carro, només es feia servir a l'estiu per anar a les termes, doncs el govern deia que ell a l'hivern allò no hi posaria ni un duro, que si ho volíem fer nosaltres, doncs cap endavant, no? I aquí podeu veure una mica això, l'aigua, els d'això, la gent allà, bueno, clar, un helicòpter, i la gent estava contenta, no? Clar, això era una mica les coses col·laterals de fer una obra d'aquesta alçada i en aquestes d'això, no? Vull dir, aquí ens va nevar molt, allà teníem contractat una cosa que aquí no existeix, que és el nivòlogo, no? Que és l'experto en aludes i avalanxes, i que cada dia feia el seu informe i mirava a veure, feia les proves aquelles que també t'ensenyen externa, no? De provocar llaus, de caracteritzar-les i marcar una mica el que serien els riscos, o sigui, perquè a part del que és l'obra, allà tenies els riscos inherents de l'entorn on estaves, no? Que molts eren riscos geològics, a part dels meteorològics, no? I aquí podeu veure una llau, no? Que ens va tallar el camí d'accés al túnel, i amb les mateixes màquines del túnel, no? Fèiem més via, i en vez de treure material a la muntanya, el que fèiem era obrir el camí. Clar, bueno, ja us podeu imaginar una mica... I després això, els riscos geològics. Nosaltres teníem ja cartografiats una mica les zones de caigudes de pedra, i zones que estaven balissades, zones on no et podies parar amb el cotxe, que havies de passar ràpid i amb cuidado. I al final també una mica de les coses que va fer que a la part de dalt no poguéssim treballar eren els riscos que es veien en el camí d'accés, no? El camí d'accés que estava fet abans que arribéssim nosaltres, no? I el client et deia, jo us faig el camí, us deixo les instal·lacions del campament i a partir d'aquí ja podeu començar a fer l'obra. Aquest camí era una mica perillós, no? I sobretot a l'època de les nevades i dels desgels i les pluges, no? Però són coses que més o menys pots acotar o que pots fer una mica de manteniment, tot i que la solució també és més complicada, però clar, després hi havia coses com aquesta, que era una mega pedra que va caure també no és un meteorit, vull dir, va caure de la vessant que hi havia allà, però que la magnitud de la pedra era... Aquesta màquina feia 6 metres d'alt, i clar, això va anar rodolant, ens va fer malbé el camí i per sort es va parar al costat, perquè si arriba a quedar-se al mig del camí, haguéssim hagut de fer un altre túnel, no sé. Però tot i així, una mica l'experiència aquesta de que treballar fora, aquesta perquè és curiosa d'obra, és així, han passat moltes coses i estàvem en un emplaçament així, però pel que fa en el tema professional, una mica el que us deia el Marc al principi, de que la formació que sortim d'aquí és suficientment important i abundant com perquè anant a fora no hi ha cap mena de problema per integrar-te en qualsevol estructura, empresa o alguna cosa, al contrari, que ho valoren molt. He hagut d'anar una mica ràpid, però en principi seria tot. Pregunta?
Hola, bona tarda, no sé quina hora és ara. Ahir els alumnes de primer d'enginyeria geològica ens vam assabentar que ara els nous graduats, o sigui que els que acabaven la carrera, acabarien sent titulats com enginyers geòlegs i de mines. O sigui, és una notícia nova que nosaltres ens vam assabentar ahir abans de l'Eusebi Jarauta, que és el professor de càlcul. No sé si vosaltres en sabeu d'alguna cosa o... Bueno, jo suposo que literal no deu ser, no? Però... Això, no ho sé, ho pregunto. Sí. Vale, doncs llavors... Bueno, vale, que es va equivocar el profe, bueno. De totes formes, jo volia aclarir que ser màster en enginyeria geològica de mines i 25 coses més, molt millor que no només ser enginyer geòleg. Vull dir que no és una cosa dolenta. Jo us he comentat abans que hem de ser una mica, tenir la visió àmplia i, per exemple, la mineria és una cosa que en aquest país no té o està molt limitada, però en altres bandes del món té un potencial econòmic molt gran i nosaltres ens podem integrar perfectament en els equips de treball de la mineria. Vull dir que si tens disponibilitat per moure't, te'n vas a qualsevol país del món que tingui una mineria potent i allà vius i treballes perfectament. Jo moltes vegades he llegit per fòrums o per internet de gent que s'ha graduat en enginyeria geològica, però de la llicenciatura, no? Hi ha gent que comenta sobre la llicenciatura i sobre el grau, no? I el que comenten és que quan surten a fora d'Espanya per poder treballar, el que passa és que els diuen, o sigui, que els hi ponen moltes més problemes, perquè, clar, no és el mateix un graduat de 4 anys que una llicenciatura que dura 6 anys. La meva pregunta és, això, envers a nosaltres que només fem un grau, amb aquest grau podem sortir a treballar fora? Perquè, clar, ens diuen, vosaltres encara no sou enginyers, encara no teniu aquests 6 anys. No sé si m'he explicat bé. Bueno, jo crec que més o menys intueixo per on vas. Jo crec que al contrari, ho teniu més fàcil vosaltres. El grau està harmonitzat amb tota Europa. Per tant, tota Europa sap el que els vostres estudis quins han sigut. El problema sovint el tenim nosaltres, que tenim una titulació de 5 anys i dins del concepte aquest grau més màster, quan vas a fora i dius que tens un títol de 5 anys, això que equival a un grau més màster d'un any, aleshores jo crec que justament els titulats amb grau ho tindreu més fàcil en aquest sentit perquè segurament no es generen dubtes de quina ha sigut la vostra formació. D'acord? Nosaltres justament... Qui ho va preguntar això? Algú? No sé si el Tito... Bueno, diguéssim, hi ha altres formes d'acreditar la teva formació. Diguéssim, vosaltres tindreu l'avantatge de que serà una acreditació directa. Quan teniu un grau, doncs, en enginyeria ja se sap el que és. Nosaltres, els que tenim el títol antic, doncs tenim altres formes. Crec que hi ha alguna carta de la UPC conforme explicant la titulació el que és, el número de crèdits, formació, etc. Però sí que és veritat que oficialment no és rellevant. No, jo volia fer una... De tots els que conec que han anat a fora, cap ha tingut problemes per saber-se identificar o que el reconeguessin en plan, bueno, i a tu com et posem i on el d'això, perquè ja us n'adonareu que, o sigui, aquí potser ho podem tenir molt clar o volem tenir una idea, pues això és això i això altre és l'altre, no? Però, per exemple, no sé, per dir-ho d'alguna manera, a Xile hi ha el geólogo, el ingeniero geomecánico, el ingeniero de suelos, el ingeniero civil, i no sé, és un ventall que, clar, tu arribes allà i dius, bueno, pues yo estoy entre medio de este y este, però al final no hi ha... Bueno, i tota la gent que conec que ha anat a parar fora no han tingut problemes en aquest sentit.
I mira que anaven tots preparats a veure què farem per explicar ben bé què som, no? Perquè, bueno, sempre des d'aquí que ja hem sortit així que érem així com una cosa nova, una cosa rara, o no com un experiment, però bueno, a veure com encaixàvem, i a fora s'encaixa igual de bé que aquí, en aquest sentit. Jo voldria fer notar un aspecte, diguem, més professional, i és a l'acabar el grau, i segons la legislació vigent en aquests moments, el grau és finalista en quant a capacitat professional, o sigui, com a capacitat per poder treballar, per poder exercir la professió. Llavors, quan un té la intenció de fer a continuació un màster, i per tant té intenció d'arribar als 4+2, per dir-ho així, doncs se li crea una determinada dicotomia. És a dir, jo he acabat un grau, com que els col·legis que col·legien els graus en principi tindrien que ser els de grau mig, doncs, bueno, què faig? En el nostre cas, nosaltres, el nostre objectiu és col·legiar els professionals que acabin sortint del màster. Però, com que resulta que hi ha un pas intermig, que és el pas del grau, nosaltres entenem que tot aquell que vol arribar a màster, quan acabi el grau, també pot venir a casa nostra per tal de col·legiar-se. O sigui, tenim aquests dos nivells. El de grau per a aquells que tinguin intenció de continuar i el màster per a aquells que hagin acabat. Si algú considera que quan acaba el grau ja es queden allà i no vol res més, tampoc no farem fàstics, vull dir que estem disposats a admetre'l també,